Sí, el que us he explicat, l'any passat, l'any 2016, es va fer un estudi pilot al centre penitenciari de Brians 2, concretament el DAE de Brians 2. Ja dic, era un estudi pilot perquè no és l'únic que s'ha fet en altres països, a Alemanya, per exemple, hi ha altres estudis en aquest àmbit, però aquí era un estudi pilot. Però no ho és si fem referència a la tècnica, com ja comentava abans. La disposició, aquí la podem veure, que això ja hem insistit i n'hem parlat abans, de com es treballa, la persona va veient les imatges, aquest és l'aparell que recull l'electroencefalograma, que el tenim allà a sobre, si després algú es vol acostar a veure'l, i aquest és l'ordinador, que és el que treballa l'activitat cerebral i permet tot el joc que hem estat veient aquí amb els vídeos. Comentar una altra vegada que és una activitat totalment no invasiva, no s'introdueix res, es modula l'activitat del propi subjecte. Llavors, què és el neurofeedback? El neurofeedback és un procés de tractament que promou la capacitat d'autoregulació del propi cervell. Comentàvem ara, augmenta la flexibilitat, o sigui, es trenquen entre cometes, aquelles sinapsis maladaptatives, no? I que ens estan rigidificant la conducta, i millora l'estabilitat del cervell, de manera que cada dia podem funcionar d'una manera més regular, però com que entrenem el cervell a arribar a un nivell òptim de funcionament en el qual el benestar sigui també l'òptim, que no hi hagi ansietat, que hi hagi un bon estat d'ànim, doncs el funcionament és l'òptim, el màxim de benestar possible. Llavors el que s'aconsegueix és que la persona sigui capaç, amb aquesta flexibilització, sigui capaç de portar de manera automàtica al seu cervell el nivell d'activació que es requereix per cada tasca. Per exemple, ens demanen una feina que ha de ser per d'aquí una hora i requereix el màxim de la nostra concentració per fer-la ben feta. Ens activem, ens estressem, el cortisol s'allibera, ja estem programats per això i fem la nostra tasca. Ara, el que és essencial és que després d'això siguem capaços de relaxar-nos i tornar a un estat basal d'activació, perquè si no ens quedem rígids allà dalt i la persona final s'estressa i necessita anar al metge que li doni un medicament per relaxar-se o per dormir, etc. Flexibilitzar el cervell vol dir poder tornar a un estat basal i que a més no només quedar-nos en aquest estat basal, sinó que siguem també capaços de quan arriba el moment de descans, cap de setmana, a l'hora de dormir, etc., també encara puguem relaxar-nos més fàcilment, adormir-nos o estar contemplant un paisatge i disfrutant del paisatge. O sigui, l'estat d'activació adequat per cada circumstància, que permet màxim rendiment però el màxim de benestar per la persona. Llavors, aquest tractament, com ja es comentava, promou la salut i el benestar, disminueixen els alts i baixos dia a dia i aconsegueix un màxim de rendiment amb el mínim d'activació possible del nostre cervell. Quins objectius ens vam plantejar pel treball de l'any passat? L'objectiu final és millorar la integració social dels interns, és a dir, que quan surtin siguin capaços de portar una vida al màxim de positiva possible en funció de la seva problemàtica. Llavors, en aquest cas, nosaltres ens vam plantejar un treball que el DAE, en aquell moment tots els interns que hi havia eren persones que tenien problemes d'addicció a substàncies, tots ells eren addictes a cocaïna i heroïna, però eren persones ja que l'estat d'abstinència, símptomes d'abstinència i craving ja l'havien superat, estaven amb la seva problemàtica d'addicció que a l'hora de sortir segur que es reproduirà la problemàtica, però allà dintre estaven controlats. Llavors, en aquests interns, l'objectiu que ens vam plantejar principal era disminuir el comportament agressiu, les respostes que us deia abans, em diuen una cosa i de seguida m'exalto i contesto, i sempre contesto de la mateixa manera, o em sento de la mateixa manera, i les respostes també impulsives. Aquest era l'objectiu principal. I després, com a objectius secundaris, però que també associats al primer, era disminuir els símptomes d'ansietat, els símptomes de depressió i la inestabilitat emocional, que va una mica alhora. I també ens vam plantejar en un principi millorar el desig de consum, però en aquest cas el desig de consum ja no vam poder valorar d'una manera precisa perquè ja no existia dintre d'aquell entorn controlat en el qual
estaven, en la qual ja no hi havien, soc jo, no hi havien estímuls desencadenants. I l'objectiu concret era comparar dos grups, un grup que feia tractament amb neurofeedback i després un grup de control, que en aquest cas va ser un grup que va fer simulació de neurofeedback. És a dir, que vam simular exactament la mateixa situació que l'altre grup, amb el mateix equip, el mateix equip d'electroencefalografia, vam fer-ho tot igual. Llavors, en aquest grup de control o grup de simulació, el benefici que va obtenir va ser l'avaluació primera i segona i final que vam fer i després també la interacció que vam tenir nosaltres, que en tot moment sempre hi havia aquell mínim d'interacció que us he dit abans, a quart d'hora, 20 minuts, i que, clar, sempre una mica de millora la vam trobar perquè hi va haver una relació, la relació terapèutica que s'estableix sempre. Aquest any estem repetint el procés, però aquest any ja no hi fem aquest procés de simulació, sinó que el grup de control només fa l'avaluació abans i després, i ja està. Llavors, en el grup de programa s'hi van incloure 10 interns i 10 més en el grup de simulació, que es van balancejar per edat, per problemàtica penitenciària, una mica pel tipus de problemàtica d'addicció, els símptomes que plantejaven, si eren més o menys ansiosos, més o menys impulsius, etc. Això es va recollir en base al risc-canvi, en base també a informació mèdica i en base a l'entrevista clínica que jo vaig fer i que faig sempre al principi, com ara us explicava, al principi de totes les intervencions. Es van excloure alguns subjectes, aquells que tenien una capacitat intel·lectual que els dificultava entendre la situació, aquells que potser presentaven problemàtiques neurològiques greus, que per tant dificultaven el canvi o l'aprenentatge, problemàtiques de tipus trastorn de la personalitat esquizoide, que hagués pogut dificultar la relació, o esquizofrènia, etc. Una sèrie de factors que sempre es tenen en compte quan es planteja un estudi per poder comparar bé. I llavors tots els subjectes van fer 40 sessions de neurofeedback a un ritme de 2 per setmana i de 45 minuts cada sessió. Com us comentava abans, va durar en total 5 mesos. Ara, en aquests moments, estàvem començant el projecte anterior. Llavors, com vam avaluar? Vam avaluar els resultats en base a l'avaluació clínica, que ja us deia abans que sempre es fa i que es fa sempre un seguiment clínic dia a dia. Això és una manera. L'altra que vam introduir l'any passat i també aquest any és tota una sèrie d'escales que ens permeten valorar aquells aspectes concrets que nosaltres ens hem plantejat, la impulsivitat, l'agressivitat, l'ansietat, la depressió, la capacitat d'atenció també. Aquí hi ha les escales, si algú és psicòleg les sabreu més, si no, per exemple, hi havia un inventari d'hostilitat de base d'Arqui. Aquest ha estat validat a la Universitat de Barcelona, també per entorns penitenciaris, una segona escala de conductes agressives impulsives, que és l'Estaxi 2, també validada per entorns penitenciaris, l'escala de Barrett, una escala d'impulsivitat, també validada en entorns penitenciaris, tota una sèrie d'instruments que es van administrar a tots els interns, just abans de començar el tractament i just després d'acabar el tractament. I el que vam veure és diferències per al mateix grup de tractament o control abans i després, i després vam valorar també l'evolució del grup de tractament respecte a l'evolució experimentada pel grup control. I aquí tenim un resum de totes les escales, cada una d'elles amb diferents subescales, i tot presentat d'una manera sintètica. Després ho anirem desglossant i si algú de vosaltres està interessat en aspectes concrets puc anar aprofundint. Faig una panoràmica general. Aquí hi ha les diferents escales d'ansietat i depressió, d'agressivitat, una segona d'agressivitat, d'impulsivitat. Vam introduir, a més, no era l'objectiu, una escala d'empatia, una escala d'intel·ligència emocional, que ja no eren els objectius directes, però es va introduir també, a veure, una escala de trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, perquè molts dels interns tenen aquesta problemàtica, abans no es valorava, ara sí que es valora, i també aquesta escala
que es treballa a la Vall d'Hebron, doncs està validada a la Vall d'Hebron, ens dona una idea també de símptomes de falta d'atenció i d'impulsivitat, per tant, ja ens anava bé, i després es va recollir la medicació que algú m'ha preguntat, i em sembla que no he contestat aquesta pregunta, doncs ara la contestaré. En global, què veiem? Doncs aquí, sota l'etiqueta de neurofeedback, hi ha totes, cada fila correspon amb una subescala de les administrades. Quan aquí, com a resum, apareix un sí, implica que hi ha hagut un canvi significatiu, estadísticament significatiu, entre l'abans i el després, o sigui, l'avaluació pre i l'avaluació post-tractament. I quan hi apareix un no, és que no hi ha una evolució significativa. O sigui, pot haver-hi un canvi, però que no és estadísticament significatiu. Penseu que són grups petits, grups de 10, per tant, també costa trobar significació. Normalment, a vegades es troben tendències, però no s'acaba de trobar significació. Aquí, en aquest estudi, què hem trobat? Doncs que sota del grup col·laborador, el grup col·laborador és el grup control, el grup de simulació, n'hi vam dir així, la majoria de subescales no presenten canvi significatiu estadísticament entre l'abans i el després. Trobem una miqueta les escales d'ansietat, perquè les escales d'ansietat són molt sensibles a petits canvis, fins i tot dia a dia. I aquí també una escala finalment de l'habilitat emocional, però que no té massa significació aquí baix de tot. En canvi, sota el grup de neurofeedback hi trobem molts sis en moltes subescales, tant ansietat, depressió, escales de conductes agressives, conductes, respostes impulsives, i en les subescales d'atenció, hiperactivitat, impulsivitat, del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. És a dir, que en el grup de neurofeedback sí que d'una manera sostinguda i estable a través de les diferents escales i a través de les diferents subescales trobem una millora significativa. O sigui, no és un canvi aïllat, sinó que d'una manera estable i constant se'ns va reproduint una evolució significativa en la bona direcció. O sigui, en disminució de les conductes impulsives, agressives, disminució de l'ansietat. I això, a més, tenint en compte que tots aquests interns estaven medicats, i en el cas del DAE, molt medicats, perquè, per exemple, aquest any estic fent una avaluació amb un altre mòdul i no porten ni la meitat de la medicació. Estaven força medicats amb ansiolítics, antidepressius, antipsicòtics, que també s'utilitzen a vegades com ansiolítics o per diferents perfils d'interns, per controlar la impulsivitat. I el neurofeedback actua, que això no ho he comentat abans, però actua en la mateixa direcció que funcionen els fàrmacs. El fàrmac què fa? És una substància química que emula, o sigui, fa la mateixa funció que un neurotransmissor. Està augmentant o disminuint la funcionalitat d'una via sinàptica, d'una via neuronal. Què fa el neurofeedback? Treballa amb l'activitat elèctrica de les mateixes vies cerebrals. Estem incidint en el sistema nerviós a través de la informació elèctrica proporcionada per l'electroencefalograma o a través d'incidir-hi químicament amb un medicament. En el cas del medicament donem un fàrmac, un químic, que posem a dintre l'organisme. En aquest cas no, fem l'electroencefalograma que reflecteix l'activitat química, que a la vegada també és un reflex del bon funcionament químic dels neurotransmissors del nostre cervell, i anem modulant a poc a poc. Però estem incidint sobre les mateixes vies neuronals, o bé químicament o bé per la banda elèctrica. Perdó. Per tant, si estan medicats no passa res. De fet, quan a la consulta clínica moltes vegades venen persones i estan medicades i no passa res, si necessiten aquell medicament. Si l'entrenament o el tractament amb neurofeedback dona un bon resultat, aquella persona serà capaç d'anar disminuint la dosi de la medicació o fins i tot eliminar-lo, que és el que vam veure aquí. Molts dels interns van anar reduint, baixant la dosi de la medicació. Aquí ho posa baixar dosi, mentre que en el grup col·laborador quasi tots van mantenir la seva dosi de medicament. No demanaven, o fins i tot si algun intentava baixar la dosi, doncs tornava a demanar-la. Aquí està en resum
Si voleu veure més detall, jo ara a partir d'aquí tinc cada una de les diapositives amb les diferents parts que veiem en aquest quadre de resum. Per exemple, començant per la medicació, la persona que m'ho preguntava, aquesta diapositiva el que està recollint és la medicació que van portar tots els interns del DAE, en aquest cas el del grup de tractament i aquí a sota el del grup col·laborador. Hi ha els fàrmacs amb el grup de medicament al qual pertanyien, antipsicòtic, antidepressiu, ansiolític, etc. I aquí el nombre de persones que estaven prenent aquest medicament. Cadascú prenia la seva dosi i el que veiem, les dosis aquí no estan recollides, però les tenim també, el que veiem és que molts dels interns van eliminar completament la medicació, o sigui, ells ja ho volien i anaven demanant reduir la dosi al metge corresponent, però a més s'anaven sentint bé, és a dir, després no els hi feia falta. I algun doncs, la va arribar a reduir. Mentre que, en canvi, en el grup col·laborador, molts van anar mantenint la dosi. Estaven bé i no van voler ni van intentar doncs, canviar cap medicament. Aquí n'hi va haver un que va començar amb el Concerta perquè aquest se'n va anar just acabem d'acabar i el quasi bé cap de 15 dies se'n va anar ja en tercer grau en llibertat condicional i aquest era, bueno, era un cas de trastorn per dèficit d'atenció molt clar i va demanar una miqueta de dosi de medicació per sortir al carrer que era el que a ell li feia falta perquè de vegades hi ha dèficits propis de la persona que tampoc es poden resoldre amb neurofeedback. És a dir, que el neurofeedback serveix per optimitzar el rendiment del nostre cervell fins a un punt. Hi ha persones que necessiten un medicament, per exemple, una esquizofrènia, doncs podem optimitzar funcions, però aquella persona, si necessita medicament antipsicòtic, el continuarà necessitant. Per què? Perquè hi ha un dèficit de base que no es pot resoldre. Podem optimitzar, però no podem resoldre-ho tot. En aquest cas, quant de temps tenim? Encara anem bé, no? Sí. No, tot justa. Sí? Sabent la quantitat de dispositius que hi ha. Sí, bueno, em presento algunes perquè veieu i després si algú està interessat en algun tema concret, sí. Doncs el comentem. Aquesta diapositiva, per exemple, recull l'Estaxi, l'Estaxi 2, que és una escala d'agressivitat, de conductes agressives, que està validada per medi penitenciari i que doncs, recull tres subescales i un global. No? Per exemple, l'estat, no? Que valora com està la persona en aquell moment concret, el tret, com estan en general, i l'expressió, que és la màxima expressió d'enfado o d'ira o d'agressivitat que aquella persona doncs, fa en moments en què se sent doncs, agredit, punxat, etc. I després una escala global. I el que veiem és que aquí, a la columna de la dreta, doncs que hi ha una evolució, un canvi significatiu estadísticament en la bona direcció, en el sentit de disminuir les respostes agressives en el grup de tractament, però en canvi no hi ha aquest mateix canvi en el grup col·laborador. En aquest cas, per exemple, en el cas de l'expressió no hi ha evolució significativa, però jo crec, el que entenc aquí, pel que vaig veure globalment, és que a l'expressió se li demana en aquelles situacions en què tu t'has vist punxat, que tu et sents malament realment, màximes situacions d'expressió d'ira, com ha sigut la teva resposta? En aquell cas, durant aquells 5 mesos no hi van haver gaire situacions distorsionadores per la majoria dels interns, per tant, segurament ells no van poder valorar situacions extremes per ells, que els posessin a prova, diguéssim, que haguessin doncs, de manegar situacions conflictives. Llavors aquí no van ser prou capaços de valorar el seu canvi segurament. En canvi en l'estat concretament i en el tret en general doncs sí que van ser més capaços de com se senten en general, aquí van ser més capaços de poder-lo reflectir a través de les preguntes que se'ls feien. I l'escala global doncs, també reflecteix una millora. Un altre cas d'agressivitat és aquesta de Basdarchi que està validada a la Universitat de Barcelona i que té diferents subescales, violència, hostilitat indirecta, irritabilitat, negativisme, etc. Valora diferents aspectes de les respostes agressives, dona un perfil global bastant interessant i en el grup de tractament doncs, veiem també una evolució significativa, diferents subescales, constant,
a través, no, no és una esporàdica, sinó constant, a través de les diferents subescales i també en la mesura global de tota l'escala, mentre que no hi ha cap evolució significativa en el grup col·laborador. En aquest cas, tenim l'escala de barra d'impulsivitat, la BIS. I en aquest cas veiem una mica el mateix que anteriorment. Aquesta escala té tres subescales: la BIS, o la subescala d'impulsivitat cognitiva, la motora, perdó, la impulsivitat no planificada, aquells actes que es produeixen sense que la persona hagi planificat, hagi pensat res, sense que pensin les conseqüències que poden tenir les seves conductes pel futur. L'escala no planificada és aquesta que recull tot aquesta, això, no pensar en les conseqüències de la meva conducta en el futur, no? I una escala global. Doncs l'escala d'impulsivitat no planificada és aquella que reflecteix més una evolució o millora significativa, no tant aspectes cognitius de pensament ni motors, probablement de motors perquè estaven en un entorn molt controlat i ja no hi havia massa canvis en la seva pròpia conducta, i cognitiva perquè reflecteix més el pensament i ells tenen més dificultats, ja quadra una miqueta amb el seu perfil, doncs amb aquesta no planificació, no tenir en compte les conseqüències de la conducta de cara al futur. No? Bueno, amb aquestes dues subescales són les que han captat una evolució significativa, mentre que no hi va haver cap mena de canvi en el grup col·laborador. Aquesta escala és interessant perquè no és una escala de llapis i paper, sinó que és un petit test d'ordinador, és un continuous performance test, pels psicòlegs que millor hagin pogut utilitzar-ho, és un test d'atenció molt avorrit, de 20 minuts, però que és una mesura d'atenció també, però que té unes subescales que reflecteixen respostes impulsives. I com que no són preguntes d'un test que estan subjectes a la subjectivitat de la persona quan contesta, sinó que és una persona que contesta, apreta bé correctament o no correctament, quan ha de contestar, quan se li demana que contesti o no, aquí no hi ha manipulació possible si la persona està predisposada a fer aquell test, no? I el que veiem és que dels 20 minuts que us deia hi ha dues parts diferenciades, i les dues parts, la H1 i la H2, doncs han mostrat una millora significativa en el grup de tractament amb neurofeedback, però en canvi no hi ha hagut canvi en el grup col·laborador. O sigui, veiem que diferents escales o diferents mesures ens van portant en la mateixa direcció, no? Aquí tenim les escales d'ansietat i depressió, que també hi ha una bona evolució en el grup de tractament i hi ha alguns canvis significatius en el grup col·laborador, però les escales d'ansietat i depressió són molt sensibles a això, al dia a dia, i probablement amb la interacció que nosaltres vam establir amb tots ells, doncs són el que expliquen una mica aquests canvis que veiem aquí reflectits també en el grup col·laborador. Aquí és l'escala de TDA, l'escala de trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, la subescala de dèficit d'atenció és la que ens mostra una evolució significativa en el grup de tractament i no en el grup col·laborador. Hi ha una evolució quasi significativa en la impulsivitat, no sé si ho veieu aquí, en el grup de tractament, i també en l'escala d'autoimatge. I bueno, aquesta última escala d'aquí la deixem perquè és una petita subescala que jo vaig introduir, però el grup era massa petit, 10 persones és molt poc, com per poder trobar canvis que realment tinguin un cert significat. Jo l'he deixat aquí, però jo ja no la comentem. Llavors, la intel·ligència emocional, no vam veure canvis significatius ni en el grup de tractament ni en el grup col·laborador, però era esperable, perquè la intel·ligència emocional ja no depèn tant de l'activitat cerebral, sinó que siguem capaços de gestionar bé les nostres emocions. Pot tenir una certa relació, quan tenim més bé, doncs sí, però també està molt subjecte al contingut, a saber entendre bé les emocions, saber-les distingir, saber-les gestionar bé diferents situacions emocionals, que això té un component més d'aprenentatge, el que deia abans, no? Per una banda és l'activitat cerebral, però hi ha un altre complement molt important o necessari
que és donar pautes conductuals que siguin complementàries a les anteriors. Tot aquest test, concretament, està molt subjecte, depèn molt del contingut cultural de les pròpies emocions. Per tant, doncs, si no hi ha hagut un tractament específic en aquest sentit, doncs no hem trobat canvi significatiu entre l'abans i el després. No estàvem fent un tractament específic per intel·ligència emocional. El que sí que puc mencionar és que, comparant els valors de les mitges que vam tenir tant en el grup de tractament com el col·laborador, les mitges en intel·ligència emocional estaven dintre de la banda normal, no estaven fora del que seria normal, però a la banda més baixa, al mínim. Per tant, són persones que poden aprendre recursos emocionals, però tampoc estaven tan malament. Però també hem de pensar quin tipus de població era. Era una població que tenien problemes amb les drogues i que per aquest motiu havien anat estaven on estaven. No eren persones que fossin dolentes o que tinguessin problemes de psicopatia o aquest tipus de problemàtica. Al contrari, emocionalment eren persones que establien molt bon contacte i bé, en aquest sentit va ser una bona sorpresa perquè no, el contacte va ser molt bon en tot moment. Per tant, poden millorar, però el contingut emocional no era el seu problema, era el consum de drogues, essencialment. I després hi va haver una escala d'empatia que podríem restar reproduint el mateix que els he dit per la intel·ligència emocional. I bé, en resum, això és tot. Aquí tenim una... Després, us deia abans, el neurofeedback és un tractament individualitzat i l'estirar el fil de cada persona es fa en base als seus símptomes. No? Doncs per cada persona vam anar recollint els símptomes dia a dia i després els vam reflectir doncs, amb gràfiques individualitzades. Però clar, d'aquestes gràfiques no se'n pot fer un resum que tingui algun significat, que li puguis posar alguna etiqueta, perquè cada persona té els seus símptomes. Una persona té dificultats per adormir-se, l'altra es desperta, l'altra té mal d'estómac, l'altra no. Un altre té molts canvis d'humor dia a dia, altres no, són més estables, tenen altres problemes. Per tant, el tractament aquest és més individualitzat. I aquestes gràfiques, aquí tenim un exemple de com van anar evolucionant, en aquest cas una disminució dels símptomes clínics al llarg del tractament, i després en aquest cas hi ha una... l'evolució és en sentit contrari perquè hi va haver un moment en què ja no desapareixien símptomes sinó que anaven apareixent aspectes positius, no? Pues que reflectien pues que se sentia molt més d'estat d'ànim, però que tenia moltes més ganes de fer coses, més motivats, que feien les coses amb més il·lusió. Llavors vaig començar a reflectir aspectes positius, ja no sentim simptomatologia negativa sinó positiva. Aquí és una escala, recullo els símptomes de manera global. Aquest és la disminució de símptomes globalment, consumant símptomes tots en el grup de tractament. Veiem que hi ha un canvi, una pendent del 35%, i aquest és un canvi en el grup col·laborador molt menor. Hi ha una certa millora, però molt menor. I bé, aquesta diapositiva reflecteix la posició dels sensors. Bueno, jo l'he posat aquí per si algú volia fer-me alguna pregunta en aquest sentit. I hi ha bàsicament les conclusions. Que el tractament amb neurofeedback dona millors resultats o és superior que el placebo o que el control en impulsivitat, que és un tema que és molt difícil de millorar només amb tractament conductual, perquè depèn de l'impuls intern. En fàrmac pot millorar, però el fàrmac quan el treus aquella persona queda igual, a no ser que hi hagi tingut un canvi. En canvi aquí hi ha un aprenentatge diferent, no? Que deia, s'aprèn a nedar, s'aprèn a respondre d'una manera diferent. El sistema nerviós està més calmat, però hi ha unes connexions diferents en el nostre cervell. Disminueix també l'ansietat i la depressió pel mateix mecanisme que us deia de la impulsivitat i l'agressivitat, i va haver també una millora en la capacitat d'atenció. Vam fer poques sessions concentrades en aspectes més d'atenció, però també hi va haver una mica al final en aquest sentit, no? I després hi ha el tema addiccions, ja és una problemàtica ja més complexa que requereix
d'una combinació clara entre pautes i modificar l'estat d'aquella persona i que no es va abordar en aquest tractament, però que es pretén abordar en el tractament que estem començant ara justament d'aquest any. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció i res, si teniu alguna pregunta respecte a...